És evident que des d'Esquerra Republicana condemnem rotundament el genocidi de l'Estat d'Israel que està duent a terme des de fa massa temps a la Franja de Gaza, un atac que per nosaltres és sistemàtic i desproporcionat contra una població civil palestina i que ja ha causat desenes de milers de morts, la majoria població civil i molts d'ells infants. I sí, en parlem en un plenari, perquè en un plenari també es parlen aquestes coses, es parla d'ideologia, és soberà i és evident que se n'hauria de parlar en tots els pobles i ciutats, perquè el que està passant s'està retransmitint en directe i no podem tancar els ulls. També s'està utilitzant aquest atac de Hamas de l'octubre per dir aquí va començar tot. El 7 d'octubre va passar uns fets condemnables, però no va començar res. Fa dècades que el poble palestí està patint. La destrucció de tota la infraestructura vital, l'atac a hospitals, l'impediment constant a l'entrada d'ajuda humanitària són fets que no es poden ser considerats només com a crims de guerra, sinó com a actes propis d'un genocidi. La comunitat internacional no pot continuar girant l'esquena davant d'aquesta barbària. No és admissible que mentre la població palestina és massacrada, molts governs, entre ells el de l'estat espanyol, mantinguin una actitud ambigua o passiva davant greus violacions de drets humans i del dret internacional humanitari. Per tant, demanem contundència davant d'un genocidi i tot el que puguem fer estem obligats a fer-ho per ètica i per humanitat.